Molt bones praes, estem així en el Tito Roig. N'hi ha que veure quin estiu de ventes espectacular, que manera de recaudar. Diuen que està tot en venda ara mateix, que per l'speaker per 600 euros es venen. Així era el del Vasco per 2.500. 2.500 negociables. Ara mateix ja tinc tot el club transferible, el meu fill inclús. Mira, perquè vegi, hem traspassat a Ben Brereton, que era una cabra loca, per 10 milions d'euros. Després a Jorgensen, que l'any passat era un codony, per 24 i pico al Chelsea. I ara ve l'Atlético de Madrid, s'ha portat solo per 4 vegades lo que el van fitxar. Joder, macho, qué maneres de vendre, increïble. Quin consell donaria ara a tres clubs? Molt fàcil, jo sempre ho he dit. Si en el negoci vols triomfar, has de comprar barato i vendre car. Molt bé, i la seva experiència, no? Ja me podria donar algun consell en el plano personal? Home, claro, vaig a donar-te dos consells com a persona. La millor ceràmica, la de Pamesa. I quan li abellisca la teua dona, tinc sempre la pitxa tiesa. Claro. Home, pues moltes gràcies.